Ignacio Achurra, director i dramaturg xilè, és l'encarregat d'inaugurar la 34a edició de Fira Tàrrega el proper divendres 12 de setembre a l'Hort del Barceloní. La seva proposta és un espectacle de carrer amb música en directe que compta amb la participació de 10 artistes i 4 músics, els quals estan en residència a la ciutat de Tàrrega des del passat 11 d'agost. Fira Tàrrega assumeix íntegrament la producció d'aquest projecte per primera vegada a la seva història, una aposta que reafirma l'impuls de la Fira a la creació d'espectacles en l'espai públic i la voluntat de generar mercat. Achurra planteja en aquesta producció un enfrontament entre dues cultures, una representada pels residents d'un vaixell que viuen de la recollida d'escombraries del mar i l'altra pels visitants, que arriben per conèixer les particulars condicions de vida i els costums dels anomenats homes peixos. En definitiva, un cant a la diversitat cultural i a la resistència dels pobles, nacions i cultures del món amenaçades que lluiten per sobreviure. Nació esta idea, este encargo, esta propuesta de hacer un espectáculo de teatro callejero, el lenguaje de teatro callejero, que de alguna manera dialogara con el contexto que está viviendo Cataluña a propósito de la conmemoración de los 300 años de la invasión de Barcelona. Para mí, sin ser catalán, significó inmediatamente un tremendo desafío, digamos, en dos frentes. En primer lugar, por lo que significa la repercusión, la exposición y la importancia que tiene un escenario como el espectáculo inaugural de Fira Tàrrega. Y por otro lado, por ser capaz, desde mi propia experiencia, mi propia historia, mi propia biografía de chileno, de latinoamericano, de entender qué es lo que está en juego detrás de la historia, detrás de los discursos y detrás de la emoción que provoca esta conmemoración de estos 300 años. S'està fent poc teatre de carrer, hi ha molta dansa, hi ha molt de circ, moltíssima disciplina híbrida que ocupa espais de diferents formes d'art, però el codi teatral doncs, s'està treballant poc i és per això que nosaltres hem decidit invertir en l'estímul d'aquesta forma d'art. L'Aire dels Peixos, espectacle inaugural de Fira Tàrrega 2014, forma part del programa d'actes commemoratius del tricentenari dels fets de 1714, impulsat per la Generalitat de Catalunya.